Marta Ballesta, bona nit. Bona nit. Avui l'objecte que ens ha portat la Marta és una nina inflable. I és clar que l'hem triat perquè representa la dona objecte d'una manera literal. Però a les dones de veritat, la nostra societat sovint també les tracta com a objectes, les cosifica. Marta. Sí, exactament. Amb la nina inflable el que hem volgut, com deies, és mostrar l'exemple més extrem d'això que estem comentant, la reducció de la dona a objecte de plaer i a objecte de plaer masculí, sense humanitat. Recordem que Barcelona fa uns mesos va obrir un prostíbul sense persones, on el que hi ha són nines hiperrealistes. Al capdavall d'aquesta visió de la dona sense dret a tenir personalitat també la veiem a la pornografia, on tradicionalment el rol de la dona ha estat el d'objecte, no de subjecte, i objecte de plaer masculí. El que importa realment és això, el plaer de la dona doncs no interessa, i fins i tot sovint el que hi trobem també és que es busca el seu patiment. Per tant, bé, aquestes serien unes manifestacions, però com deies... En el cas de la pornografia està clar, però en un cas on també està molt clar és en el de la publicitat. Sí, perquè clar, en el cas de la publicitat el que convergeixen són diversos factors amb el pitjor dels efectes. Al final la publicitat és una eina al servei del capitalisme, per tant del consum, en essència consum de productes que es fabriquen i que es venen, però què passa? Que a la pràctica molts dels anuncis protagonitzats per dones, el que hi trobem és que la dona es converteix directament en aquest producte o en aquest objecte, sigui producte de consum, de plaer o de servei. De fet, això ha anat canviant en paral·lel a la història de la publicitat, a les dècades dels anys 40, dels anys 50, que hi trobava. Ara estem veient alguns anuncis. Clar, una situació d'absoluta inferioritat respecte a l'home i absolutament limitat a les tasques de la llar i a la cura de la família. Després, què s'ha anat estenent? Doncs una sèrie d'anuncis on la imatge de la dona està totalment sexualitzada. Es limita a això. A més, darrerament també hem vist algunes campanyes de denúncia que això passava fins i tot en infants, no? Amb una qüestió de disfresses i tal. Els anuncis que la dona apareix de manera sexualitzada, jo crec que hi ha una sèrie d'exemples difícils de descriure, però sobretot difícils d'entendre. Però és que encara n'hi ha uns altres en què, a més d'aparèixer sexualitzada, el que recreen són situacions que indueixen a la violència, no? Física cap a la dona. I encara hi ha l'última categoria, no? De la lliga, en què literalment la dona és el producte de desig i de consum, no? Tu pots estar doncs, al llit amb un cotxe o emportar-te literalment la dona a la bossa. Quines altres manifestacions hi ha d'aquesta obsessió pel físic de la dona, no? Clar, potser aquí una altra cosa a comentar és com tot això, aquesta obsessió pel físic, també enllaça amb tota una cultura o una sèrie de valors de culte a la bellesa, en què el capitalisme també ha trobat el seu filó, tota mena de tractaments estètics que sovint a més es venen, no? Com a saludables, però que al final el que realment persegueixen és un suposat ideal de bellesa que a més tampoc es tria lliurement. Us volia ensenyar, de fet, un curtmetratge que a mi m'ha agradat molt, que es diu Super Venus, en què, que és d'un francès, que precisament el que veiem és això, no? Com a partir d'un manual d'anatomia d'una dona real, veiem com se li va traient i posant tot allò que la societat espera d'ella. Primer, doncs, el pèl, no? Tota la qüestió de la depilació, el maquillatge, però també les operacions estètiques... Clar, no sé si podem dir com acaba, però ens ho podem imaginar, i és que amb el que acaba és amb la destrucció de la dona. I després hi ha una altra cosa, si realment no hi ha una destrucció física real, sempre ens queda el Photoshop, que és capaç de transformar-ho tot. De fet, és una pràctica estesa, força acceptada, però també hi ha qui ho denuncia, va ser molt comentat en el seu moment el cas de l'actriu Inma Cuesta, que va fer un post amb una clàssica foto de l'abans i el després, on ella comença el post dient veure'm i no reconeixem. I deia, clar, li van allargar el coll, la van aprimar, li van allisar la pell. Ella deia, és que com pot ser que la meva imatge estigui en mans de persones que tenen una idea tan irreal de la bellesa i que al final, a més et deixa totalment inexpressiva. Marta, el panorama és desastrós, és eh? És desolador. Tot i que és veritat que hi ha una sensibilitat ara en el camp de la publicitat, com a mínim esclaten grans polèmiques, no? Quan veus segons què, no? I en alguns àmbits, com per exemple en el de les hostesses, aquí n'hem parlat, no? Alguna vegada,
alguns grans premis, algunes competicions que ja han rebutjat la idea de tenir noies esculturals per donar els premis als esportistes. No? Sí, sobretot en esports de motor, no? Sí. En el ciclisme, en el que han començat a haver-hi veus en contra d'una cosa que ha estat absolutament normalitzada durant anys i anys, no? Amb aquestes hostesses que havien d'aguantar ser ruixades amb xampany i oferir com a premi uns petons. Tot i que també hem de dir, així potser per acabar, és que això que ara ja ens comença a xocar tant, al final, això d'una indumentària gratuïta, també la trobem en moltes feines en què s'anima o s'obliga a portar talons impossibles que destrossen les esquenes. Gràcies, Marta.